Mientras Nadal ha llegado esta tarde a España tras su derrota en cuartos precisamente con David Ferrer, lógicamente se le ha preguntado por su lesión y está moderadamente preocupado. Y sé que me he hecho una rotura de fibras, pero sé que no me he hecho una rotura de fibras muy grande porque él con la pequeña prueba que me hice después del partido se descartó algo grave, o sea que supongo que tendré que estar una semana y media, dos máximo de reposo y ya estar otra vez. Ho acabant de veure, Rafael Nadal ja és a Mallorca. El manacorí ha aterrat avui a hora baixa després de gairebé un dia i mig de viatge. Nadal torna de l'obert d'Austràlia amb idèntic resultat que l'any passat ha caigut a quarts de final. Novament una lesió, no li ha permès lluitar per les semifinals. Malgrat això, el número 1 del món està satisfet amb la seva actuació al torneig. Una lesió li ha impedit anar més enllà de quarts de final a l'obert d'Austràlia. Ara falta saber l'abast d'aquest microtrencament. Sé que tenia una petita rotura, però no sé si és així o així. Aquesta lesió és al final d'un mes poc positiu pels interessos de Nadal. Després d'una bona preparació i de tenir bones sensacions, ha faltat sort. Ha estat un cúmul de circumstàncies negatives. Vaig poder amb Nadal tallar a Doha, s'ha quedat un poc baix de defenses, crec jo, i ha fet que el rendiment no hagi pogut ser ell mateix, no? I si jo mal sort, perquè quan verdament me començava a trobar bé, doncs està quan me... Res, mai tenia aquesta petita rotura en el darrer partit, en el començament del partit. La lesió en principi no farà variar el calendari. La següent cita és en teoria a Charleroi per disputar la primera eliminatòria de Copa Davis. En principi jugo a Copa Davis, sense... És una prioritat, però no sé si jugaré algo antes o no, la veritat no ho creig. És notícia que Nadal o Federer no siguin a la final d'Austràlia. Fa 3 anys que això no succeïa, justament el 2008, quan Djokovic guanyà el seu únic gran slam. És això un anunci del final de l'era Nadal-Federer? Pot ser que sigui així, pot ser que sigui el final d'una època. Ara bé, no serà el final d'una època perquè d'Austràlia no hi ha estat la final, o ella jo. Pot ser final d'una polla perquè no saps això quan comença ni quan t'acaba. Veurem el que passarà d'aquí a final d'any i al final comptarem si ha estat així o si no ha estat així. Austràlia és també l'adeu a una gran ocasió. El Rafa Slam haurà d'esperar. Com a jugar cada torneig amb la meva màxima motivació, la meva màxima il·lusió i fer-lo el millor possible, tant si endut 3 seguits de guanyats com si endut 25 seguits de perduts. O sigui que a vegades les coses surten millor, a vegades les coses surten pitjor, però no és una gran decepció. Després d'un viatge tan llarg hi havia ganes d'arribar a casa. Rafael Nadal s'ha fet fotos, ha firmat autògrafs, però el temps que tenia els mitjans s'havia d'anar per feina. Ara tots descansen tranquil·lament a casa.